Joventut procaç. Ara els veus com surten de les classes, espurnejant-se els ulls amb crits d'eufòria. Entressuats ells, les noies amb descarats pits com llimones. I t'atures a mirar-te'ls, meravelladament confós, tot pensant, què és el que t'atreu, encara, d'aquesta ostentació, boja i procaç, de joventut? Ja ho saps, tu seguiràs el teu camí i ells passaran d'una revolada, sense veure't, ràfaga de llavis molsuts i cossos bruns, per sempre irrecuperables, riallers i exultants, deixant-te sols el teu desig, la sempre inútil enveja. És la luxúria de la ment que manyaga la dels cossos, o saber que encara esperen l'agradolça revelació de l'experiència, o és comprendre justament que no hi ha res per evitar que també ells caiguin lentament al vell parany d'anar-se resignant al bo i dolent, mentre creuen, enganyats, que es comencen a conèixer.